Almagro, número 9. Sí, afirmatiu, és el seu. Rebut. Rebut, entenc que us hem lliurat el servei. Perquè allà no... Quin carrer és, Josep? Josep Clarà i... No, però està tot tallat, aquí, sí, no podem res. Voleu anar al servei? Si vols tu al Vallit Vale, llavors aquest punt, però no hi ha flama. Control central, per això demanant. Sí, doncs activa, parla amb el pare. Tenen el 7348. 348, eh? Sí, 7348. Quin és aquest que et deies de Cerdanyola? Residència Joan 23 amb residència a l'Ona. Mira, ara hi ha 7290, El 7348 ho tens? 7290 el tinc.